Perfecte. Jo crec que ja hi són tots, senyor secretari, els que ens van confirmar que hi serien. Moltes gràcies. Ja sabeu el motiu de l'urgència d'aquesta convocatòria, perquè hi ha hagut aquest tema de suspensió del Tribunal Superior de Justícia i com de fet avui, suposant que les eleccions es fessin el 14, estat o estaria o serà el darrer dia per fer això que farem, doncs, per curar-nos en salut, per precaució, per ser prudents, per prudència, doncs millor fer-ho avui. Ja sé que ha sigut d'urgència, però us agraeixo, perquè serà molt ràpid, que hagueu pogut venir al màxim de vosaltres. És, de fet, purament per fer el tema del sorteig de les meses. En la junta, a la sala de juntes de govern, en el Dani Espósito, en Daniel, ara, espera, que ara m'arriba en Lluís Martí. Ai, perdoneu, que vaig obrint a gent. Val. I en Martí. Val. Es van unint més persones. Ah, és que falta un minut. Disculpeu un segon, és que falta un minut encara, no són dos quarts. Sí. Disculpeu que aturi un segon, Hola, bon dia. Bon dia, Lluís. Míriam, vas amb compte? Bon dia. Senyor secretari, per prendre nota dels membres que estan aquí, podríem confirmar els portaveus del grup, sisplau, qui no ha pogut assistir? Així ens assegurem de... Per part de Guanyem no pot assistir ni la Dolors Serra ni en Xevi Montoya. Perfecte. I de Ciutadans, aquí veig, per aquí. Veig en Dani, en Daniel sí, Pamplona. Dos. I la Míriam també hi és, vale, sí, perfecte. Sí, no soc, sí. Perfecte. I pel PCC? Crec que tots excepte... La Mònica, sí. Perfecte. D'Esquerra veig l'Anabel... Falta en Quim Allats. Vale, faltaria en Quim. I, ara està entrant... En Carles? Quin Carles? Quin Carles tenim? El Carles que hi ha d'haver ja està aquí. Doncs he deixat entrar a un Carles, que no sé qui és. L'interventor, alcaldessa. No, l'interventor està aquí. Igual algú que entra en una sessió que no és la seva. Sí, la Maria Àngels Planes, vale, perfecte. Doncs crec que nosaltres, crec que hi seríem tots. Que sí? Ja no, falta la Glòria Plana i l'Eduard Berlosa. Ah, la Glòria Plana, sí. La Glòria i l'Eduard, sí. Té raó. A veure... Val. Ah, en Carles és l'Edu. L'Eduard és en Carles. Les vaig en Carles Moreno. Espereu un segon. Fer-lo s'ha de fer o a l'auditori de la Mercè o en un altre espai. Perfecte, perquè no me deixava admetre la sala en Quim Allats que està entrant. I ara m'ho ha arreglat la Laura Padilla. Per sort. Perfecte. Doncs no veig a ningú pendent d'entrar i ara sí que passen dos minuts. Per tant, si us sembla, comencem. El que he dit, per raons de precaució, per ser prudents, per si de cas al final s'acabessin celebrant les eleccions el 14F, doncs fem aquest sorteig de les meses. I directament tenim en Daniel Expósito, que el veiem per allà, ara l'he perdut, però hi era, que està a la sala de junta de govern, ara el torno a veure, i que, Daniel, doncs endavant, si vols... Veritat, senyor secretari, ho has de llegir sí. Alguna cosa? No, res. Va. Perfecte, doncs endavant, Daniel, digue'ns a... Cedeix. Potser t'has de treure el micròfon, per si has el silenci del micròfon, Daniel, per si has de dir algun número o... Em sentiu? Ara sí.
Fins ara no, ara sí. Faig servir el micròfon de la sessió de la secretària. D'acord. Jo no t'estento ara, eh? Jo no t'estento, Dani. Bueno, activo aquest micro, l'he activat. A veure... No, no se sent. Hauríem de silenciar aquest aleshores. Vine aquí. Em sentiu ara? Una mica millor, però tu crida. Em sentiu? Crida, però sí, una mica millor. Bé, us deia que hem de triar un número entre l'1 i el 49.056. Vale? Procedeix a triar el número de desenes de miler, que ha de ser entre el 0 i el 4. El primer és el 0. Ara introduïm tots els números perquè el segon número haurà de ser entre el 0 i el 9. Serà 1.000. Anem a la centena. Anem a la desena. El 7. El número 7. I ara faltarà la unitat. Per tant, el número serà el 1078. A partir d'aquest número començarem a fer les notificacions pels membres de les meses. D'acord? Perfecte. Això ja deu ser tot, no, Dani? Sí. Perfecte. Senyor secretari, ja podem cloure el ple? Sí, ja està. Ja sí, ja està. Doncs molt bon dia. Moltes gràcies, eh? Fins aviat. Gràcies. Mercès. Gràcies, bon dia. Bon dia a tothom. Adéu, bon dia. Adéu-siau.